Tema 7. Literatura actual. Apartat primer. Introducció. A les dècades dels 60 i 70, Catalunya rep una gran onada migratòria de gent procedent de la resta de l'estat espanyol, que fugen de la misèria i van a treballar a les indústries catalanes. La política anticatalana del règim franquista fa difícil la integració lingüística i cultural d'aquestes noves persones. L'any 1975, amb la mort del dictador, s'inicià una transició democràtica a Espanya. En quant a la literatura, continuen publicant la generació d'autors que van iniciar-se a la literatura just abans d'esclatar la guerra. I comencen a aparèixer nous escriptors que bastiran una literatura tenint en compte les noves tendències que van sorgint a Europa. Les principals tendències són l'existencialisme, la literatura de l'absurd i el realisme compromès. Pel que fa a la literatura dels anys 70 en endavant, després de l'aprovació de la Constitució espanyola i de l'Estat d'Autonomies, el català va anant recuperant-se a poc. Tanmateix, la normalització no arriba a ser completa. Sorgeixen una nova onada d'escriptors nascuts després de la guerra, que basant-se en nous corrents estètics faran una renovació literària que trencarà els paràmetres vigents. Bàsicament, aquests moviments són els següents: els corrents experimentalistes, el realisme màgic i el postmodernisme. A partir dels anys 60 i durant tota la dècada dels 70, domina la poesia amb voluntat de recerca experimental i la poesia de testimoni. Aquesta poesia segueix els principis següents. El poeta ha de ser un més dins la societat. L'experiència creativa ha de partir del món real i s'ha de compartir amb la col·lectivitat. El llenguatge ha de ser viu i col·loquial. L'objectiu de la literatura ha de ser enriquir culturalment, però també ajudar a l'alliberament de la societat. A partir dels anys 70 i fins a finals del segle, continuen coexistint les tres grans tendències que han dominat el segle XX: la poesia de tradició simbolista, la de caràcter experimental i la poesia realista. A mesura que ens acostem a finals del segle XX, els poetes fan un discurs cada volta més individual que ofereix un gran ventall de poètiques i estètiques. En quant a la narrativa, als anys 60 predominen les obres amb una influència més o menys intensa del realisme compromès. A la dècada dels anys 70, la narrativa catalana viu un dels seus períodes més brillants. Continuen publicant autors consagrats durant la postguerra i, per l'altra banda, apareixen autors joves que fan seus els nous models narratius europeus. Així sorgiran dues tendències narratives, el corrent experimental trencador i el corrent renovador. Amb l'arribada de la democràcia, que s'inicia a la dècada dels 80, es va produir un boom editorial de llibres en català. Un dels fenòmens que acompanyaran aquest boom serà la creació de col·leccions de l'anomenada narrativa de gènere. En quant al teatre, l'any 1955 es crea l'Agrupació Dramàtica de Barcelona, una companyia teatral que encetarà una nova etapa del teatre en català fent representacions d'autors clàssics, autors contemporanis estrangers traduïts al català i autors catalans que fan un teatre més o menys innovador. De mica en mica sorgiran diversos grups i l'any 1963 es va crear el Premi de Teatre Josep Maria de Sagarra, que va ser una plataforma per als autors més joves. Les tendències dominants entre aquests autors joves van ser el teatre simbòlic, el teatre existencialista i més tardanament el teatre realista. Els autors més innovadors van triar altres models de moda a Europa com foren el teatre experimental, l'absurd, l'èpic o el teatre document. Durant tota aquesta època, a banda de la producció de caràcter culte, també hi ha un teatre de caràcter més popular, com per exemple el cabaret, el teatre infantil o el teatre de titelles. A partir del 1970 hi ha una certa reacció contra les propostes de teatre convencionals i sorgeix un model revolucionari que trenca radicalment amb aquests. És l'anomenat teatre no textual. Apartat segon. Maria Mercè Marçal, Albert Sánchez Pinyol i Jordi Galceran. Anem a començar amb Maria Mercè Marçal i la seva poesia. Maria Mercè Marçal va néixer a Barcelona a mitjans del segle XX i va estudiar filologia clàssica a la Universitat de Barcelona. En aquests anys va entrar en contacte amb altres poetes. Durant els anys 70 publicà els poemaris Cau de llunes i Bruixa de Dol i inicià la militància política dins del nacionalisme d'esquerra i paral·lelament dins del moviment feminista. Més tard va néixer la seva filla, a la que decideix dedicar-li alguns poemes, com el volum Sal oberta, que tracta explícitament el tema de l'embaràs i del naixement de la seva filla. A Terra de mai tracta el tema de l'amor entre dones, inèdit a la literatura catalana.
Va rebre un seguit de premis que la van consolidar com una de les poetes més importants de la literatura catalana dels últims temps. Després d'uns anys de lluita contra un càncer, va morir a Barcelona l'any 1998. Marçal afrontà la pròpia mort amb plena consciència i serenor. En parlà en diversos poemes amb imatges poètiques dures i crues, però amb un punt de positivitat. La poeta identifica la mort amb el desnéixer, amb el retorn al ventre matern. Maria Mercè Marçal conrea l'assaig, la novel·la i la poesia, però destaca especialment la seva obra poètica. Els seus textos combinen la tradició, la innovació i la investigació sobre les formes poètiques. La poesia de Marçal pren elements tradicionalment associats a la dona i sovint conceptualitzats de manera negativa i els dona un nou significat. Altres símbols i imatges recurrents són el mar, la sal o el mirall en la seva poesia. La narrativa d'Albert Sánchez Pinyol. Albert Sánchez Pinyol és un antropòleg, africanista i escriptor català. És membre del Centre d'Estudis Africans i ha col·laborat en la redacció d'anuaris enciclopèdics interactius. La seva primera novel·la, La pell freda, li va donar un gran reconeixement de públic i de crítica, a més de marcar un abans i un després en la seva carrera literària. L'obra s'inscriu també dins del corrent de literatura fantàstica i recrea una ella fantasmagòrica que rep els atacs d'uns enemics monstruosos, provinents de les profunditats subaquàtiques. Entre les seves obres també destaquen Pandora al Congo i Victus. L'obra de Pandora al Congo forma part de la trilogia encetada amb La pell freda i que encara està per completar. Sánchez Pinyol actualment és una de les firmes més habituals del diari Ara. I per últim, el teatre de Jordi Galceran. Jordi Galceran és un guionista i traductor català internacionalment conegut per la seva obra El mètode Gronholm. Actualment viu a Barcelona. Escriu tant en català com en castellà. Va estudiar Filologia Catalana a la Universitat de Barcelona i a partir de l'any 1988 començà a escriure obres de teatre. Actualment se'l considera un referent pel teatre català. L'any 1995, amb la seva obra Paraules encadenades, guanyà nombrosos premis i reconeixements. També ha participat en el musical del Rei Lleó, a Madrid, com a adaptador del llibre al castellà. Ha fet traduccions i adaptacions de diverses obres. A més de la seva activitat teatral, també ha treballat com a guionista de televisió.